Sopar popular sobre taula i lectura del manifest. Aquest any un pèl diferent, ja que la pluja va obligar a traslladar les taules de la plaça de Sant Corneli a sota el passatge Picasso. El mal temps, però, no va aconseguir espatllar la festa. Plou, tots estem més units, encara Cardedeu és un poble en moviment, això no ho dic cap dubte. Amb aquesta energia es va iniciar la marxa de torxes i estelades amb la participació de la colla de diables, de gegants, de bastons i de trabucaires de Cardedeu. Sota el lema, com cada any, anar de cara a la independència i escalfar motors per la Diada de Catalunya. Evidenciar que la força la té el poble, que això acabarà siguent el que tots nosaltres acabem decidint i que l'única cosa que no se'ns pot negar és precisament el dret a que decidim què volem fer. Fins ara era una idea, fins ara era una il·lusió, si es vol. Ara no, ara ja és com ho farem, ara ja és si serà la imminent, serà l'altra, però ara ja és una cosa de, ja no és la il·lusió, ja és començar que allò pren forma d'alguna manera. Finalment, les condicions meteorològiques van interrompre la lectura de poemes i van impedir que la marxa arribés al Parc Pompeu Fabra.